després de moltes reunions de treball, d'escoltar la gent amb diferents paradetes que vam fer el dia 2 d'abril, el dia de Sant Jordi i amb altres actes, donem molta prioritat al tema de l'educació. Per tant, és clau que tinguem el dia a les instal·lacions del Jaume Balmes. És clau que l'Institut Bages Sud, després de 14 anys de barracons, puguem tenir un edifici digne i, per tant, que es construeixi el nou institut a al nostre municipi. Després, en matèria de seguretat ciutadana, com a conseqüència dels últims fets vandàlics al municipi i del problema de les ocupacions o d'inseguretat en alguns moments d'aquests últims 4 anys, volem diguem, ampliar la plantilla de vigilants municipals, o sigui, primer consolidar els 4 que tenim, però voldríem ampliar 5, perquè pobles amb habitants menors tenen més plantilla de vigilants municipals. Volem augmentar la coordinació amb els cossos de seguretat de Catalunya i espanyols. I, finalment, volem il·luminar millor una sèrie de punts que ens han detectat experts en temes de punts negres, que es diu en matèria d'urbanisme, perquè, per exemple, si un adolescent o una adolescent torna en ferrocarrils a l'hivern a la tarda, doncs pugui pujar amb seguretat del Borés cap al Baix Vilar, o pugui anar amb seguretat des del Borràs cap a la Renfe, i, per tant, bueno, fer una mica de desplegament per millorar urbanísticament aquests punts negres que hem detectat. Després, un altre punt important, tot el que fa referència a medi ambient, en el sentit de que tenim un sistema de recollida d'escombraries absolutament obsolet. Hem de millorar també la neteja vial, diguem, dels carrers, especialment dels ravals i de les urbanitzacions, perquè jo, per exemple, que sóc habitant de Masenric, patim deixadesa, o sigui, directament no tenim servei de neteja als carrers de les urbanitzacions, i per tant entenem que la brigada municipal, doncs, arriba on arriba, que aprofitem per felicitar la feina que fan, però entenem que potser les feines s'han de prioritzar diferent, l'escombradora ha sigut una incorporació molt interessant per guanyar rendiments, i potser hem de mirar si distribuïm diferent la feina o incorporem algun membre més a la brigada. I, per últim, el tema cultura i esports és un pilar fonamental per nosaltres també. Volem seguir apostant decididament per les diferents festes anuals del municipi, ja que n'hi ha algunes que ens representen històricament a nivell comarcal, com són els Reis, però també volem dinamitzar la Festa Major per actualitzar la tipologia de Festa Major que estem fent més activitats orientades a joves o a infants. I, amb el tema d'esports, volem prioritzar el tema futbol, diguem, de totes les categories del Club Esportiu de Castellbell i del futbol sala, però volem apostar per noves disciplines, per recuperar el bàsquet, per tenir un gimnàs on poder fer disciplines com el kickboxing, com el ioga, com temes de pilates, o sigui, habilitar algun espai municipal perquè realment aquesta gent que fa potser disciplines més minoritàries a nivell de socialment parlant puguin tenir també el seu espai i recuperar això. A més, volem acabar d'executar les fases pendents del poliesportiu i les dues pistes de pàdel que substituiran amb una de les de tennis. I m'he deixat una cosa en temes d'habitatge i urbanisme, que és l'habitatge social o l'habitatge de lloguer. Tenim un poble que, malauradament, zones com l'Avinguda Catalunya, que hauria de ser un eix vital a nivell de xarxa de botigues de proximitat i de llicències d'obres per poder tenir nous vilatans, ha estat històricament parat aquest projecte com a conseqüència de que el POM malauradament va ser impugnat, però creiem que hem d'apostar decididament per zones com l'Avinguda Catalunya, Torcidos Ibéricos, algunes zones de la Bauma, doncs, que potser tenen edificis amb risc de desfondrament. A les urbanitzacions tenim parcel·les pendents d'urbanitzar. Per tant, tot això incentivar que aquest poble deixi de ser un poble dormitori perquè vingui gent activa a muntar negocis, a treballar a la indústria, a treballar als nostres polígons, que he dit els polígons també. Tenim els polígons de Castellbell a la meitat de la seva capacitat, el Borràs el tenim buit, Borés 1 tenim una sèrie d'empreses molt importants per l'economia del poble, però tenim naus buides, a Borés 2 podem dir que és i la Bauma són els dos polígons que tenim més dinamitzats, i finalment el de les vies, anant cap a Sant Vicenç, malauradament l'efecte visual que fa és que si agafem la recta de Sant Vicenç, la part que és Castellbell són camps abandonats, tot i que hi ha els carrers del polígon fets,
i a partir de que comença el terme municipal de Sant Vicenç, doncs tenim un polígon que no hi cap cap nau, no? Per tant, tema polígons, tema vivenda, tema urbanisme, tema seguretat, tema neteja, tema urbanitzacions, tema aigua, ara que trec el tema de les urbanitzacions. L'aigua serà un bé absolutament estratègic en el futur. El 2025 ens caduca el nostre contracte amb l'empresa actual de subministradora de l'aigua. Hem de remodelar el projecte o el concurs públic. Hem d'anar a mesures d'estalvi d'aigua. Hem de fer polítiques d'energies renovables. Hem de posar carregadors de punts elèctrics també en temes de sostenibilitat. I finalment també el tema entorn. La sostenibilitat em porta a parlar de l'entorn i el paisatge on vivim. Ha de ser un eix de, evidentment, de conservació de la natura, perquè si tractem bé el nostre entorn ens portarà turisme. I per tant el turisme tan a prop d'un massís com el de Montserrat és absolutament imprescindible, que ens fem notar, que la gent posi el mapa Castellbell i el Vilar, tothom sap on està Monistrol, tothom sap on està Vacarisses. Jo vinc de la zona de l'àrea metropolitana perquè vaig néixer allà, i històricament la gent de la meva família, el meu entorn, les meves amistats, quan els hi dius Vic a Castellbell i el Vilar amb orgull, no saben ubicar el mapa al poble. Això hem de tendir a girar la truita, a posar-nos a l'alçada de lo famós que podem dir que és Monistrol, o que és Sant Vicenç, o que és Vacarisses. I per tant hem d'impulsar, o sigui, hem d'entrar a la roda. Ara ho parlàvem amb un veí, Sant Vicenç ha entrat a la roda, ja no és una ciutat dormitori. Quan empreses grans han d'invertir, van allà perquè saben que tenen força de treball que viu al poble. Quan la sanitat pública d'aquest país ha d'invertir per fer un CAP principal, invertirà allà. Quan s'ha de fer un institut gran, el farà allà, o s'han de fer molts d'FP. Quan un negoci gran o un supermercat o una botiga important vol posar la seva botiga, doncs mirarà també el volum de la posició d'aquell poble. Per tant, a la que entrem a la roda tindrem més habitants, tindrem més serveis, la xarxa de botigues del poble, per cert, importantíssima, tindrà més clients, tindrem més bona freqüència de Renfe, tindrem més bona freqüència de ferrocarrils. Tot això hem d'entrar en aquesta roda i per tant fer els possibles, prioritzar, perquè evidentment hi ha molta feina a fer, però una vegada comencem a entrar a la roda, tot vindrà rodat amb molta feina darrere. I per tant deixarem de ser poble dormitori, tindrem una escola digna, un institut digne, una escola bressol potent. Tenim el programa l'ampliació de l'escola bressol, creiem que els nens, els infants, els joves d'aquest poble són el futur, i per tant quan siguin majors d'edat i trobin una feina no poden anar a viure a Manresa o a Sant Vicenç o a Vacarisses o a Monistrol. Els hem de donar vivenda aquí, han de poder comprar-se un pis, llogar un pis, una casa en el propi municipi. És absolutament indispensable, que són el futur, i per tant estem molt enfeinats perquè estem treballant amb tot això. I a més hem decidit que el nostre programa electoral serà el programa de govern, i per tant ja hem avançat feina per quan ens toqui governar.